Però l'altra cara de l'oci nocturn és l'afectació directa en la convivència amb la resta de la població i d'activitats. Ahir sentíem els veïns del barri de Mar de Vilanova manifestar la seva preocupació per la inseguretat que genera cada cap de setmana a l'entorn de la façana marítima per culpa dels botellots que generen a l'entorn dels locals d'oci nocturn de la capital del Garraf. I qui també en pateix les conseqüències són els usuaris del Club Nàutic de Vilanova, que cada cap de setmana ha de reforçar la seguretat privada. El Club Nàutic de Vilanova i la Geltrú assegura que perd milers d'euros l'any per culpa dels botellots que es concentren els caps de setmana al llarg de la Rambla del Port. Diuen que han hagut de reforçar la seguretat del recinte i ja estan treballant en ampliar aquest reforç de cara a les pròximes setmanes. Aquesta despesa extra cal afegir que, per culpa dels botellots, no poden comercialitzar els amarradors més propers a la Rambla del Port. El pantalà que toca, que és més proper a la Rambla del Port, tenim moltes dificultats per poder-lo comercialitzar perquè la gent, a la que passa una primera nit, doncs ja vol canviar l'emplaçament, no? I hi ha hagut en alguna ocasió, fins i tot, doncs, gent que està fent botellot, doncs, que ha fet punteria als vaixells. Evidentment, això és com una mena de càmping, perquè ens entenguem, un caravaning, millor dit, no? Llavors, la gent ve aquí a descansar, a passar-ho el millor possible, i evidentment aquest ambient d'inseguretat pues, no els hi dona cap mena de tranquil·litat, perquè estem parlant de la nit, però algú que pugui haver sortit a sopar, després, quan torna cap aquí, doncs, es troba doncs, amb aquest xou. El Club Nàutic assegura que aquesta situació s'està produint des de fa anys, i cada cop la problemàtica és més gran. Reclamen a l'administració que la policia faci complir les ordenances municipals que prohibeixen el consum d'alcohol a la via pública. També alerten que aquesta situació va en sentit contrari a la idea de fer el Nàutic més accessible a la ciutadania. Ports de la Generalitat i l'Ajuntament estan treballant per obrir el port a la ciutat, estan en certa manera emplaçant o obligant el Club Nàutic a fer una tanca de perfil baix. Clar, la tanca, el Club Nàutic de moment s'està resistint a fer-la, perquè una cosa és obrir a la ciutadania, evidentment, no pot ser d'una altra manera, però no als vàndals. Dels vàndals, evidentment, ens hem de protegir. Les instal·lacions del Club Nàutic són la porta d'entrada per molts turistes que arriben a Vilanova per mar. En aquest sentit, la direcció d'aquesta entitat assegura que la convivència d'aquest oci nocturn és incompatible amb el foment del turisme familiar.